all the authorities of Catalonia in the 11th century met in a city of France, at that time Catalonia, to speak about peace at the 11th century. Peace in the world and against wars, the inhumanity of wars. A l'any 1994, Convergència i Unió i el Partit dels Socialistes de Catalunya varen aprovar el Pla Parcial de Pinya de Rosa, que permetia la urbanització d'aquest magnífic espai únic a la Costa Brava. A l'any 1995, Esquerra Republicana de Catalunya es va presentar a les eleccions municipals amb la voluntat de preservar aquest espai. Ara fa 8 mesos, Esquerra Republicana de Catalunya va convocar un acte informatiu per denunciar l'intent d'una immobiliària per especular a Pinya de Rosa. D'aquesta reunió va sorgir la plataforma Salvem Pinya de Rosa. Aquesta plataforma ha estat un exemple de mobilització, de pedagogia i de participació ciutadana. Més de 18.000 signatures han avalat la proposta de preservar aquest espai. El pas definitiu jo crec que també es deu a Esquerra Republicana. Jo interpel·lo, no l'alcalde de Blanes, el conseller Felip Puig, que parli, que no vingui a Blanes i digui que no en té ni idea de la proposta que li va fer Esquerra Republicana de Catalunya. Que no digui mentides. Ara fa 4 anys, Esquerra Republicana de Catalunya va expressar la voluntat de preservar el Pinar, 10 hectàrees en ple delta de la Tordera, un espai decretat inundable per l'Agència Catalana de l'Aigua. Recentment, la nova llei d'urbanisme, aprovada pel Parlament, dona carta de protecció a les zones inundables. Per això, amb aquesta voluntat de fer complir la llei, Esquerra Republicana va presentar en el ple del mes de març una moció per declarar sòl no urbanitzable al Pinar, un espai magnífic per tots els ciutadans i ciutadanes de Blanes, un pulmó de futur per als nostres fills. A l'any 2002, els grups municipals de Convergència i Unió i del Partit dels Socialistes varen renunciar a exercir de blanencs. Varen aprovar un vergonyós acord per trinxar el paratge del Vilar. Varen aprovar desdoblar la Nacional 2 per aquest paratge tan nostre, tan dels blanencs. Esquerra Republicana de Catalunya, amb la vostra participació, evitarem que ens trinxin aquest espai. Blanes necessita preservar aquests boscos, els boscos del Vilar. Pinya de Rosa, el delta de la Tordera, el paratge del Vilar, el triangle màgic dels blanencs, per convertir Blanes en la ciutat de les persones. La prolongació de l'autopista cap a Lloret és una decisió antiquada. No podem permetre que quan tothom va de tornada dels peatges a Blanes els facilitem un de nou. La zona esportiva és ja una realitat. A proposta d'Esquerra Republicana de Catalunya s'ha inclòs la piscina municipal dins la primera fase. Volem un turisme continuat i de qualitat. Per això cal que entre tots definim el tipus de turisme que volem. En els darrers anys heu conegut a la gent d'Esquerra Republicana de Catalunya. Hem governat a Blanes, hem estat decisius, hem actuat amb responsabilitat, amb coherència, amb les mans netes. Ara ens cal un pas més, necessitem un esforç més, un esforç de la bona gent. Volem treballar per la bona gent, volem convertir la ciutat en qualitat de vida, volem convertir la ciutat en més sostenible. Per això us demanem el vostre esforç. El proper 25 de maig ens hi juguem molt. Demanem la vostra participació. Dóna la cara per Blanes. Si tu no ho fas, altres ho faran per tu. Recordeu, el proper 25 de maig, dóna la cara per Blanes.